nuevo Mazda MX-30 100% eléctrico. Desde 199 euros al mes. Y a los 3 años lo cambias por uno nuevo. La pressió assistencial als hospitals de Terrassa no deixa d'augmentar i en les últimes 3 setmanes la xifra de pacients ingressats per Covid s'ha triplicat. Així, des del divendres 9 d'octubre s'ha passat dels 77 malalts ingressats a Mútua o a l'Hospital del Consorci als 221 actuals. D'aquests, 175 es troben a planta, 21 en cures intensives, 5 a la unitat de semicrítics i 20 reben hospitalització domiciliària. Respecte a l'últim balanç del divendres passat, la xifra ha crescut amb 20 noves hospitalitzacions a la ciutat. També s'està accelerant el nombre de defuncions. Segons dades del Departament de Salut, durant aquest cap de setmana han perdut la vida a causa de la Covid-19 un total de 20 persones en tot el Vallès Occidental i ja són 1.585 les víctimes mortals acumulades a la comarca. En aquest cas, la xifra de decessos a Terrassa arriba als 303, 9 més que divendres passat. Pel que fa al risc de rebrot a la ciutat, l'índex es manté en 1.013 punts. Així, el risc de propagació del virus a Terrassa segueix per sobre de la mitjana catalana, que actualment és de 835. Per contra, ha baixat lleugerament la taxa de transmissió del virus, situant-se ara en 1,14 contagis per cada positiu. En aquest apartat, el nombre de nous casos detectats ha crescut en gairebé 400 durant el cap de setmana i el total de contagiats acumulats a la ciutat ha passat dels 8.381 als 8.773.